Membres de Podem Sant Andreu de la Barca es van desplaçar a Madrid per donar suport a l'acte de tornada del secretari general de Podemos, Pablo Iglesias. El acto fue impressionant, preciós, eh una vuelta, no, a les calles, a, no, a a a a sortir i a dir estem aquí i nos organizamos de nou per enfrontar el les eleccions. Un acte que marca el tret de sortida de les eleccions generals pels LILAS. Bueno, eh és inici de campanya. vuelve nuestro secretario general después de eh, cumplir con su paternidad y volvemos a activar toda la maquinaria del partido para presentarnos a las elecciones generales Marcos ha valorado las barreras encuestas bueno nosotros siempre las encuestas los medios de comunicación os empeñáis en que podemos estar hundido en que una y otra vez eh, estamos para abajo y una y otra vez eh, demostramos que no Isabel Marcos creu que va ser un error el cartell en el que s'anunciava el retorn de Paula Iglesias després de la seva baixa de paternitat. Bueno Som una gran organització, una organització que creix i que a vegades no controla les seves formes de comunicar Pablo enseguida que vio el cartel se dio cuenta que era una barbaridad, que era un cartel que no hace justicia a lo que es nuestra organización y se echó para atrás. En pocs dies ja sabrà la data en la que la formació Lila de Sant Andreu de la Barca presentarà la llista completa de la seva candidatura a les eleccions municipals el proper dia 26 de maig.